Jesús i els seus deixebles se n'anaren amb la barca tots sols cap a un lloc despoblat per poder reposar una mica. Així que la gent ho va saber, el seguiren a peu des de les seves poblacions. Quan Jesús desembarcà, veié una gran gentada i se'n compadí, perquè eren com ovelles sense pastor, i es posà a instruir-los llargament. Aquest lloc és despoblat i ja s'ha fet tard. Acomiada la gent, i que vagin a les cases i als pobles del voltant a comprar alguna cosa per menjar. Doneu-los menjar a vosaltres mateixos. Ni amb 200 denaris no n'hi hauria prou per a donar un tros de pa a cadascú. Quants pans teniu? Aquí hi ha un noiet que té 5 pans d'ordi i 2 peixos. Però què és això per a tanta gent? Feu seure tothom. Us beneïm, Senyor, Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball dels homes. Amén. Amén. Mestre, tots n'han menjat i han quedat satisfets. I aquí hi ha 5.000 homes, a més de les dones i les criatures. Recolliu els bocins que han sobrat perquè no es perdi res. Realment, aquest és el profeta que havia de venir al món.